Benvinguts Arquinautes, estem al capítol 10 de TensorFever 2, Lleida Pirineus Internacional. Connectarem Lleida amb Andorra passant per la Pobla de Segur. Farem la RL3. Vaig apuntar que hem fet la SL4, encerclaré el cercle i anem a fer la RL3. Després farem SL5 i SL6, que seran línies diferents. Pues tornem cap a Balaguer, punt de partida. No traurem... No, de moment no traiem res. Farem aquí, trem, farem l'estació aquí. O la farem aquí. No, la farem... Sí, penso que ho podem fer aquí i farem via urbana aquest trosset de carretera. Potser la fem via doble, no ho sé. Sí, farem això. Exacte. Exacte, amics meus. Farem una via, una estació d'una via. Després ficarem les vies passants i ficarem les andanes laterals a l'SL5. Si no m'equivoco, SL5. Sí, acaba cap a Viella. Aquí modificarem el nostre gust. Ja sabeu que m'agrada que els passos soterrats estiguin les puntes, perquè així faig tapat amb tota l'andana per protegir de la climatologia els viatgers. Manies meves, cadascú dissenya les estacions com vol. Veieu, podem ficar vies, aquí tenim mots i tal, però això són les vies del propi joc d'alta velocitat, que surten cap als anys 30, si no m'equivoco, 1930 per allà, segons el joc, jo no valoraré res més. De moment ficarem l'estàndard del joc, després sí que farem decoració, no decoració, potser farem coses de decoració, no ho sé, ja veurem. De moment fem les línies, ens concentrem en això. Deixeu-me mirar, perquè és a les 6, no, és a les 6 surt de la Pobla. Doncs en la Pobla farem... ja sé com ho farem a la Pobla. No us preocupeu, ja sé com faré l'estació de la Pobla. Faré dues línies passants, via 1, via 2. Faré una via 3, entremig, de les vies passant cap a Viella i de les vies passants cap a Sort. A Sort hi haurà 4 vies, 2 que aniran cap a la Seu i 2 que aniran cap a Andorra. Trem. Hem de fer la línia de busos, lògicament. Hem rebut una carta del senyor Vallès que diu que un cop haguem acabat la construcció de les línies previstes per l'àrea de la província de Lleida, que ens reunim amb ell i aportem les nostres propostes. Que ens reunim, que ho estudiarem, però que no ho estudiarem sols, que no ho presentarem al Parlament i es votarà al Parlament. O sigui, no serà el propi Vallès que ho decidirà. Atenció. Interessant proposta del senyor Vallès. Que la definició de línies siguin propostes nostres com a especialistes
i que es voti, o sigui, que es voti, dir, pues, enmienda, no, quiero que, pues, haurem de fer propostes. Un cop que acabem les línies de Lleida, farem propostes per rodalies, ni que sigui Tarragona, no crec que ens deixin tocar Barcelona, o fem propostes primer per Tarragona. Què en penseu? Fem propostes per Tarragona i després ja farem alguna proposta per Barcelona, rotllo Manresa, Berga, coses així que no ens diguin que no, vale? Seguim de moment amb Lleida, amb la província de Lleida. Hem posat busos? No. No hem posat busos. No heu posat busos! Ens renya el senyor Vallès, el president Vallès. Que d'aquí 2 anys ja hi haurà eleccions. Però es votarà la propera setmana en el joc, parlo del joc, de la realitat del joc, no de la realitat nostra, es votarà com procedir a partir d'ara en quant a la construcció de línies ferroviàries i de transport en general. Cuidado con eso. Promet ser interessant. Aquí és via doble, molt de muntanya que sí, i fins a Sort serà de via doble. És el tram cap a Andorra i cap a la Seu, serà via única, però el tram fins a Sort i de la Pobla Sort tindrem molta sort de que sigui via doble. Jo penso que s'hauria d'extendre la R de Dos Real, em sembla que és, cap a Sort. I així fer una línia de bus, en la realitat parlant, penso que s'hauria de fer una línia de bus procedent del poble, millorant una mica els serveis, pisant alguna via d'encreuament, o aprofitant les existents, millorar el servei. Penso que la línia del poble és una mica més de xitxa. Bueno, qualsevol línia de tren, però no sé. Com estem en la zona de Lleida i estem fent aquesta línia ara, doncs no enteneu. No, farem aquí. Farem 2 etapes, no passa res. Farem contradirecció aquí. I bueno, en aquesta planícia anem a fer això ho farem així, com la carretera, sense creuar-la. El dipòsit de trens de la SL5 o 6, no recordo. Bueno, és que hem de preparar-ho tot, amics i amigues. No, traurem totes aquestes vies. Jo no crec que fem més ampliacions de... No, no farem més coses. Més línies de Balaguer. Però no heu canviat de pantalla, sí. Ara sí que ho esteu veient. Vale, que sí. Amics, amigues, barquinautes.
ens hem passat fent una estació de 8, però a la Pobla farem una estació de 3 inicialment. Això ho modificarem. Farem de 6. Farem de 6 de moment. Vale? Sí, si volem fer alguna altra cosa, doncs que les dues vies del mig seran les vies finals. Sí, si volem fer un RL4 o el que sea. No, RL... Sí, RL4 o RL5, doncs ja ho tindrem mig preparat. Que acabi la Pobla, per exemple. Seria una proposta. I bueno, de moment no anem a complicar-nos tant. Anem a fer fins la Pobla. La Pobla segur, no sé si fer l'estació aquí. Sí, anem a fer l'estació aquí. I definirem el terreny. Farem el depòsit de busos aquí, relativament a prop de l'estació de tren, i anem a aplanar fins aquí, perquè capiguen 6 vies. La via 1, via 2 seran les que vagin cap a Viella, les vies 3 i 4 seran finals de línia, la via i les vies, perdó, exacte, 5 i 6, sí, perquè aquí anem a fer-ho així, com ho hem previst, com he dit, i ja està. Bé, tindrem inicis per aquí i via única per aquí i s'unirà per aquí i per allà. Vale? Anem a unificar i com veieu serà abans hem de veure com ho gestionem. Bé, primer anem a fer això, però després no, aquí en algun punt aquí i aquí. Bé, aquí tenim aquest punt. Op. Aquí hem de veure com fem la junció. Imagino que primer hem d'anivellar. No sea pendiente. No podem fer-ho així. Mal assumpte. Potser això aquí no. Potser aquí
i les vies 5 o 6 de final de línia. Oh, collons. El guardat automàtic. Oh, bé, només farem aquests 2 capítols. Lamento la fallada tècnica. Però acabarem el capítol aquí. Com ha acabat la votació? La votació ha acabat de forma que per via ja no farem un intent llançadora, o si ho fem serà retallant la SL6, però no ho farem. En aquesta realitat ho farem. I aquest per final de línia. Aquest seria final de línia procedent de Lleida o de Balaguer o el que sea. I seria cap a sort. Cap a sort seria per aquí. Després aniria cap a Andorra. Després hi hauria potser Sant Girons. Farem 2, 2, 2, amb una estació de 6, no sé com, potser per aquí. Sí, seria el més òptim per aquí. Hi ha com una planícia. Tot el que són avions no ho farem. No. Podem fer una línia així. Ja ho veurem com fem les línies de transport. Però està sent bastant complicat. Sí, farem una estació final aquí. Una estació com les estacions d'autobusos que hem fet per Barcelona i tal. Anem a planar per aquí. I aquí farem 6 vies. 6 vies aquí. No, aquest hem posat massa alt. Hem de planar per aquí. Abans de fer l'estació. No. Clar, si farem la línia Sant Girons o farem un RL4 però per anar a Sant Girons. Aquest anirà cap a la Seu, cap aquí. Aquest anirà cap aquí i aquestes vies cap allà. Potser farem un Lleida amb Sant Girons, no sé.
ja es veurà. De moment no, aquí és via doble, hem dit. Us recordeu, no?, que hem dit via doble fins a sort. Exacte. Sort la Pobla via doble. El joc, perquè la realitat no sé jo si seria rentable fer-ho tant així, però op. No, aquest, la via 6 la farem per fer la línia cap al RL6 o RL5 o cap al Guairà o Lleida, a Pobla, no sé, ja ho veurem. Un RL5B però que acabi a la Pobla, no ho sé, encara no ho sé. Com no ho sé, i aquest d'aquí. D'aquí sortirà la Pobla. Vam parar d'aquest fins aquí. Voilà. Per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí i aquí. Clar, aquest és el sort que va cap a la Seu d'Urgell. Sembla que sigui la via principal, però la via principal és la que va a Andorra. I si fem alguna línia, jo què sé, la Pobla Sant Girons, no ho sé, o Lleida Sant Girons. No. La línia, jo crec que fem Lleida Sant Girons és la 4. Sí, farem la 4, Lleida, la Pobla de Segur, no pararà a Balaguer, Sort, Sant Girons. Anem a fer la R3 i R4, segurament aquí. Sí, aquest capítol és Lleida Internacional, per tant, a veure. El que va a Sant Girons, potser
farem en via única des d'aquest tram, vale? I farem que sigui via doble, o no, farem via doble, no passa res, no molesta. I això sí que farem via única, la sort sense girons, vale? La sort sense girons, perdó. Disculpeu-me. Aquí. Vale. Aquí. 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 No, aquest aquí. Aquest aquí. No, hem ficat al revés. Aquí. I aquí, doncs aquí, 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 aquí. Què ens falten? Les línies urbanes de Tremp fins Sort. No, a Tremp sí que hem fet línies urbanes. Em falta la Pobla de Segur. La Pobla de Segur. La farem aquí, aquí i aquí. Bé, doncs farem la línia urbana de la Pobla de Segur. Farem la de Sort. Després continuarem fent línies urbanes fins a arribar a Andorra la Vella. Bé, la Pobla de Segur, la Pobla de Segur, estem al 1959. Anem a detenir el temps, però és com si en paral·lel s'haguessin fet les línies urbanes i tal, no? Un cop haguem acabat les línies urbanes, sí que continuem l'abans del temps fins les eleccions. Ui, aquí ens hem oblidat completament. Vale. Sí, aquesta línia urbana és una mica llarga. Potser podem fer la Pobla de Segur 1, que vagi fins aquí. No. No ens complicarem tant. Bueno, potser en el futur ho dividim, però ara per ara el nostre objectiu és fer la línia aquesta. La R3, no he dit? R3, sí. La R4 fins en girons. Pues anem a posar els busos. Després ja potser ho millorem. 7 busos. Tampoc cal complicar-se tant. Com diuen en França, per què fer simple com podem fer-ho complicat, no? És una expressió francesa. Pourquoi faire simple com on peut faire compliqué? Bé, i aquí, doncs fem aquí, aquí, i no, aquí no. Bueno, aquí ja està, aquí ja està, aquí ja està i aquí ja està. I fem aquesta línia de bus a Sort. És una mica diferent, però és la muntanya. I després ja, cap a altres bandes, ja
hem de fer Andorra. Potser demà gravo el capítol 11. No ho sé. O potser hi ha el directe, no ho sé què em penseu. És que estaria larg. Bueno, farem el capítol 11. Sí, farem el capítol 11. Penso que us mereixeu una compensació fins al capítol 11. Completem part de les línies. No sé què fer. És que ja són les 8:30 gairebé. És que no em vull estar massa més al live. Crec que faré un live excepcional només per fer el capítol 11 demà a la tarda. A les 7... no ho sé, què em penseu? No, jo crec que ho allargaria fins a les 9. Sí, ho sé, és una mica llarg. Però penso que hauríem d'acabar el capítol 10 i el capítol 11. Doncs només he fet el 10. O estem acabant el 10. Crec que és el 2. Bueno, i això ja ho mirarem després. I ara hem de fer Andorra. On està Andorra? Aquí. Andorra. Bueno, podem fer l'estació. Bueno, és que aquí potser procedint de la Seu d'Urgell i Solsona, no. Puigcerdà, no. Només hi haurà un terminal. Bé, podem posar les vies, però serà una estació terminal. Serà l'estació terminal d'Andorra la Vella i acabarà per aquí pel centre. Vam fer via única cap a la Sort. Aquí, cap a Sort. Quina sort! Anem cap a Sort. Bueno, potser podem posar-nos. De moment ho fiquem així. Però aquesta via de moment no la connectem enlloc. Vale? Així que farem aquí un d'això. Un en creu. Però no fem en creu. Bueno, ho deixem així. I fem la línia urbana d'Andorra. I així fem la RL... què hem dit? RL3. Aquí. Vale, això ja. Andorra la Vella. Ja sabeu. Andorra en aquesta realitat. Podeu intentar un cotxe o podeu agafar el bus, un dels busos interprovincials directes, o sigui, busos interprovincials express cap a Lleida i després agafar el tren Lleida-Andorra. Ara farem la línia de tren, traiem la línia de busos d'Andorra i fem circular la línia
Vale. On tenim el dipòsit de busos? Aquí. Fiquem els que m'agraden. No, fiquem aquests per variar una mica. Pandora la Vella. Up. I anem a fer RL3. RL3. Lleida. Andorra la Vella. Hi ha hagut un conveni entre el president Vallès i vale, aquí tres s'hauria d'haver modificat Balaguer, però no és igual. Que passi però sense parar i ja està. Aquí via 9. Via 9. Via 3. Com no para a Tremp... Ui, a Tremp l'hem fet parar, no? No para a Tremp. Parar a la Pobla, però no a Tremp. Balaguer, la Pobla. Exacte. Balaguer, la Pobla, Sort i Andorra. Va, aquí farem 4 trens. 4 trens procedents de Lleida. Anem a posar màquina elèctrica aquesta i de passatgers anem a mirar Egorov ficarem aquestes les BC4 que a més són verdes i 140 passatgers per tren, està molt bé. Anem a acabar el capítol anant cap a Andorra i començarem el capítol 11. Sí, fem un live excepcionalment llarg degut als problemes tècnics que hi ha hagut. RL4, RL4A2, RL4A3, no, RL3A4. M'he equivocat en la numeració, perdoneu, benvinguts per Quinauta. És divendres, estem cansats de la setmana. Ànim, nois, ànim, nois. Bé, RL3, comencem. Comencem la circulació Lleida, Balaguer, la Pobla. No, acabem el live aquí, vale? Potser faig una gravació fora de... No. No, farem el live que toqui quan toqui i ja està. No ho sé. Que hem estat massa temps. A les 5, més enllà del previst, també vull descansar, vull fer coses i... Bé, ara que hem estat en la línia, anem a posar el pas del temps. Serà un quart, no que ens passem. Però aquí hi ha trens, hi ha SLs, hi ha RLs. Aquí segurament ens superem amb el SL3. I veurem, potser arriba algun SL4. Vinga, companys, per Quinautes arribarem o no arribarem a destí. Demà faré retalls per anar-ho publicant, els capítols. De moment tenim gravat fins pel 26 d'octubre i pel 2 de novembre, que sortirà
la plataforma vermella, veieu, aquí l'SL3, Balaguer Alguaire, Balaguer Lleida Alguaire, o Alguaire Lleida Balaguer, té bastanta freqüència de trens, com veieu, Balaguer, en aquesta realitat. De moment no hi haurà cap passatger, imagino. Hi ha algun passatger, però estaríem esperant a la sala 3 i a la sala 4. Atenció, anem cap a la Pobla. Anem cap a la Pobla, ens saltarem tren. Atenció. No, el 4 faré el mateix recorregut, però un temps serà a Sos en Girón, no ho sé. Ja ho veurem. Ja ho veurem. Benvolguts arquinautes, de moment... No, farem R4, el que hem dit. Lleida, la Pobla, Sort i Sant Girons. Això és l'SL5 i l'SL6. No, farem primer els SL i després ja farem el de Sant Girons. Això ja en el proper capítol. Potser en el Google Quitut d'aquí 2 setmanes. No, perquè encara hem de fer els Prime Gaming. No, res, no he dit res. El que potser quan fem... no ho sé com ho gravarem i quan... ja ho veurem. A poc a poc. A poc arribem a la Pobla de Segur i segur que hi arribarem. Acabarem el capítol aquí, on hem estat completament la línia. Bueno, encara no hem arribat a l'estiu. És més o menys quan hi haurà les eleccions. Hi ha alguns passatgers esperant que aquest tren torni i vagi cap a Lleida. I aquí hi ha alguns passatgers esperant per anar cap a Sort i Andorra. Bueno, 2 passatgers, de moment. RL3, següent. Sí, també hi ha la zona de Girona. De moment hem sol·licitat una pròrroga al senyor president Vallès i al Congrés. Potser estem dient que de moment volem acabar totes les línies de la província de Lleida i després ja parlarem de les altres línies que tenim previstes o que preveiem que farem. Aquí el desviament de la línia cap a Sant Girons, que era el que originalment estava previst, Lleida, Balaguer, totes les pares que hi ha pel mig, Balaguer, Trem, la Pobla, fins Sant Girons. Això és el que estava previst. No sé si estava previst que passés per Sort, això no ho sé. Però segons la història ferroviària d'aquesta línia, aquesta línia ja no existiria en la realitat, però almenys fins a Sort jo crec que estaria bé. Hi ha Sort i potser fins a Seu d'Urgell. Fins a on allargaria la RL2 real, o RL1, no ho sé. No sé quina nomenclatura, em sembla que és RL2.
Vale. Anem a continuar fins a Andorra la Vella, en via única. Vale. Potser acabem suprimint l'altra via que hi ha a Andorra, però de moment la deixem tranquil·la. Vale. Travessem pels Pirineus. És a prop de l'estiu, per això ja no queda massa neu. És que en queda la salvaguarda automàtica. Benvolguts amics i amigues. Sí, demà tindré treball d'edició, però paciència. Gràcies al guardat automàtic hem pogut recuperar una mica part del camí, però sí que és cert que ens ha fallat el capítol. Aviam. Arribem a Andorra. En quanta gent vol anar cap a Lleida i sort. Quanta gent. Wow. Això que anem cap a la Pobla no hi ha tanta gent. 53 passatgers procedents d'Andorra. Atenció. Benvolguts arquinautes. Andorra la Vella ens està donant una gran llista de passatgers. Segurament a la Pobla creuarem la sort l'altre tren. Potser de camí a Balaguer l'altre. Sí, perquè saltem tren, és l'SL5, sí, exacte, que pararà a Tremp. Farà parada. Fem la línia de Sant Girons, que ficarem 4 trens. El farem a parar a Balaguer. O R3B, no ho sé. No, penso que no hauria de parlar de... Ja ho veurem. De moment arribem a Sort, amb molta sort. Hem arribat a Sort. Acudit dolent, ja ho sé. És un acudit molt dolent. Benvolguts arquinautes. Aviam. Quants passatgers? De 54. Passem a 59. Perdut uns passatgers que han baixat de Sort. Potser ha comprat la loteria catalana, la grossa, de Nadal. Així que és una mica aviat. Ui, haurem passat les eleccions. No, encara no. No, encara queda un any. Bueno, potser... Veurem. Potser faré un simulacre d'eleccions amb un Excel, amb una taula. Sí, penso que faré, i això serà l'inici, i presentarem els partits que ens inventem en aquesta realitat. Ui, hem creuat el tren que ve de la Pobla. Amb 59 passatgers. Tenim 3 trens circulant per la línia i ara en posem un de quart. Una quarta línia. Perdoneu. RL3 15, 13. El que més tens és el que... més passatgers que la direcció Lleida.
80. Arribarem a Balaguer, que tenim 2 trens per creuar-nos, el que està sortint ara de Lleida, el que deu estar per Balaguer o per tren, no sé per on anirà, però a punt estem de descobrir-ho. Benvolguts ferquinautes, benvolguts ferquinautes, encertem l'estació de tren que acollirà la SL5 en un futur. I tenim un segon tren que està bastant buit, però ens creuarem amb l'SL3 i l'últim RL3, el que ve de Lleida. Crec que ens creuarem a Balaguer. Aviam. Encara queda un any per les eleccions. Sí, farem una mica d'enriquiment. Sí, ja veurem. Ja veurem què fem. De moment tampoc... O potser ens sentem només en el tren, no ho sé. Ja veurem. Aviam. El senyor Vallès està content amb els rendiments de les línies, tot i que tantes les revisions. El Consell de Ministres. Aquesta serà la via 5. Quanta gent a Balaguer. Que va cap a Lleida. Tot i tenir la SL3 estan agafant aquí. Tens que potser baixa força gent. Que és una estació d'enllaç que va cap a Berga també. Solsona. 133 passatgers, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-doràs. Déu-n'hi-doràs. Senyors, aquesta línia està tenint molt d'èxit. No m'ho esperava. Estic emocionat. Es nota, no? Nota l'emoció. El nerviosisme. Ai. El SL3 se'ns encreua. Té força gent, la SL3. Aquest acaba a Balaguer. I ara nosaltres acabem a Lleida. En el futur, haurem d'esperar els trens que procedeixin, que vagin cap a Sant Girons. Sí, cap a Sant Girons i ja està. Aquí. Veieu quants trens aquí a Lleida. Uau, quanta gent està esperant per la R3. Tanta gent anirà a Andorra. Anem a veure-ho. Només quanta gent entra al final. Primer es buidarà. Es buida. I 30, 36, 47, 58, 64, 75... 116! Uau! 73 està bé. Està molt rebé. Benvolguts arquinautes, el capítol 11 el farem en el pròxim streaming que toqui Transport Fever 2 i anirem construint el que queda de Lleida, vale? Ho deixem aquí, que passeu una bona tarda, un bon cap de setmana i ens veiem el proper divendres. Ara us diré en quina programació, però no m'ho sé de memòria. Ho tinc apuntat, perquè clar, estic fent stream en 3 idiomes, enteneu que no m'ho recordo tot. La propera setmana és una mica divers. Prime Gaming, ens tocarà acabar Prime Gaming. En espanyol ho faran Battlefield 2. Serà una mica variat el 6 d'octubre, vale? Proper divendres. Però si ens sobra temps farem el capítol 11, vale? De Transport Fever 2.
però de moment ho deixem córrer aquí. Vale? Pues moltes gràcies a tots i que passeu un bon cap de setmana. Bueno, us poso la pantalla de la programació. Si veieu el planning, aquí veieu el planning de la setmana, vale? De les setmanes. Avui estem a 29, això ja ho hem fet, 29 TensorFever 2, la setmana que ve Pen Gaming, l'altre Cro, bueno, es canviarà el nom, ja us aviso. TensorFever 2 un altre cop el 20 d'octubre i Nairi, descobrem Nairi el 27 d'octubre. I després ja a novembre ja us ensenyaré, ja us avisaré. Segurament a Cro us ensenyaré la programació de novembre, desembre i gener. Vale? Sí, segurament la setmana aquesta és quan farem anunci de novetats, etc. Perquè Cro, que no, que es dirà CRI per Q1, perquè el meu nom original d'internet era CRI1 i bueno, ara juguem amb el nou nom i l'antic per aquest programa que serà una mica tutti frutti, que no serà, que serà creativitat, això sí, serà reflexió, serà potser un joc ràpid en alguna cosa, ja ho veurem. Pues moltes gràcies a tots, que passeu un bon cap de setmana.